Calcular dies laborables o dies hàbils pot ser una tasca freqüent per un administratiu. Excel ens simplifica molt aquesta tasca gràcies a dues funcions. Analitzem-les. Dies.lab considera com a dies hàbils de dilluns a divendres. Farem servir la taula adjunta amb només una setmana com a demostració. Tu imagina't un calendari més ampli. Escrivim la funció. Obrim parèntesi i comencem amb els arguments. El primer argument és la data inicial del període a analitzar. Punt i coma. El segon argument és la data final. Tanquem parèntesi i confirmem. La resposta en aquest cas, com ja suposàvem, és 5. La funció a més tindrà en consideració els dies festius si li indiquem en el tercer argument, que és opcional. Edita la funció. Afegim un punt i coma davant el parèntesi de tancament i seleccionem els festius definits en la llista inferior. El resultat ara els té en compte. D'altra banda, pots pensar que avui en dia són habituals les feines per torns. Per tant, els feiners no és la típica setmana de dilluns a divendres. En aquest cas tenim la funció dies.lab.ing. L'inici és idèntic a l'anterior definint la data d'inici i final del període. El tercer argument cal que indiqui els dies festius setmanals. Pots veure que Excel t'ofereix una codificació amb les diverses opcions. No cal. És més pràctic obrir cometes i escriure una seqüència de 7 xifres que representen cada dia de la setmana on 0 és laborable i un festiu. En el nostre cas, segons la taula adjunta de treball, serà 00100. I ja ho tenim. Com abans, també podem afegir altres dies festius si cal, seleccionant-los d'un llistat. Ja veus. Si els dies hàbils tenen regularitat et pots estalviar un bon mal de cap a l'hora de calcular-los dins d'un període.